La unitat d'hospitalització dels trastorns de l'espectre autista de l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa fa un balanç positiu del primer any i mig de funcionament. A les portes del segon Dia Mundial de Sensibilització sobre l'Autisme d'aquest equipament, els responsables de la unitat destaquen que els pacients ingressats fins ara s'han recuperat pràcticament del tot dels problemes funcionals que presentaven. Yo creo que la unidad ha sido un éxito, creo que pienso que va a marcar un futuro en la atención no solo de menores de 18 años, sino también de mayores de 18 años para otro tipo de psicopatologías totalmente aplicable. Hemos conseguido una mejora prácticamente del 100% de los pacientes que están ingresados hasta ahora en la planta en las áreas funcionales en que el autismo hace su funcionamiento tanto de la persona como de la familia o a nivel social, pues una problemática importante. Aquesta unitat d'hospitalització és només per a casos greus de pacients d'entre 3 i 18 anys sense resultats amb tractaments anteriors. Segueix un model únic al món. Tot i que es basa en experiències similars de centres australians i estatunidencs, i incorpora característiques pròpies, com ara la participació de les famílies. Pares i mares poden passar-hi la nit compartint habitació amb els fills ingressats. És un model basat en nuestras conversaciones con los modelos americanos y en Australia, que había 7 unidades de estas características, los problemas que ellos encontramos, y nosotros intentamos mejorar estos modelos incorporando las familias dentro del proyecto de la unidad de TEA, de la unidad de hospitalización, y realmente con un proyecto muy coordinado con el hospital de día de TEA. Que esto tampoco ninguna de las unidades americanas lo tenía. A dia d'avui, l'autisme és un trastorn sense cura, però el tractament terapèutic d'aquesta unitat a Terrassa permet superar qüestions conductuals, emocionals i socials associades. Amb només 10 places disponibles i sense altres alternatives, la demanda d'ingressos arriba des de tot l'Estat. Per qüestions de proximitat, el centre prioritza els pacients catalans.